Més de 2.500 atletes han participat a la 8a Maratest, que per segon any consecutiu s'ha realitzat al Prat. Es tracta d'una prova atlètica de llarga distància pensada com a entrenament competitiu per preparar la propera edició de la Marató de Barcelona, que se celebra el pròxim 10 de març. La cita organitzada per l'empresa Gaudium Esports amb la col·laboració del Pretenc Associació d'Atletisme i la secció d'esports de l'Ajuntament ha consistit en dues curses, la llarga de 30 quilòmetres i una curta de 15 per preparar una mitja marató. Jo crec que el terreny, a part de que hi ha algun camí de terra que potser a la marató no te'l trobes, però bueno, quan prepares també està bé fer un entreno que no sigui tan exigent per camins de terra per no castigar tant les articulacions, però sí que aquesta vegada potser s'assembla una mica més perquè pensa que hem anat fins al túnel de la carretera del Golf, per tant hem pogut fer també una miqueta de pujada i baixada que potser en algun sector de Barcelona també et trobes i potser és una mica més semblant a com acabes els 30 de la marató, no? El circuit s'ha iniciat just davant la granja modernista de la Ricarda i ha canviat de sentit respecte a l'any passat. Els corredors i corredores han passat primer pel Parc Nou i els seus voltants per baixar posteriorment per la carretera de la platja i passar pels camins del Parc Agrari abans de tornar a la meta. A més, per aconseguir que la línia de sortida i d'arribada fossin les mateixes, han allargat cada cursa uns 200 metres. El canvi de sentit el volíem fer una mica això, per comoditat dels corredors, però sobretot hem canviat el circuit per aquest luxe de poder arribar aquí a davant de la Ricarda. Crec que és un espai supermaco que ha recuperat el Prat des de fa molt temps i que s'ho mereix. Sí, és una cursa espectacular aquesta, m'agrada córrer maratons, llavors doncs, si t'agrada córrer maratons, a la Maratest no hi pots faltar perquè és el dia ideal per fer 30 quilòmetres amb avituallaments, amb bona gent, ben acompanyat i passant-ho superbé. Per tant, doncs, cap aquí que venim. Per a mi és un quilometraje nuevo. Nunca había hecho un entreno tan largo, me lo he tomado como un entreno. He ido a un ritmo que creo que puedo controlar y al final, sí, creo que sí que puedo llegar a esos 42. Me siento bien, he acabado contenta, he acabado con una sonrisa y eso es lo que me llevo. Jo és el primer cop que corro aquí al Prat. Havia fet les dues edicions de la Maratest quan era de Badalona i la d'aquesta no ho havia fet i tot i que és dos voltes amb un circuit que pot ser una mica pesat, la veritat és que el circuit està molt bé i és molt amena la cursa. A més és molt pla i és ràpida. Molt bé, la veritat és que molt content, bones sensacions i jo crec que és una cursa que això que no et pots perdre. Si estàs entrenant per la marató has de venir aquí a fer els quilòmetres. El guanyador de la cursa de 30 quilòmetres ha estat Ferran Betlloc, amb un temps d'una hora, 48 minuts i 4 segons. En categoria femenina, la guanyadora ha estat Esther Vidal, amb un temps de 2 hores, 12 minuts i 19 segons. Pel que fa a la cursa de 15 quilòmetres, els guanyadors han estat David Guiamet i Mireia Warner, amb un temps de 53 minuts, 25 segons i 59 minuts, 44 segons, respectivament. Aquest any la marató l'enfoco d'una manera diferent perquè bueno, vinc de la marató de València i és una mica ja acabada la temporada i bueno, m'he pres aquesta maratés, sí com un test per la marató, no de cara a Barcelona sinó cap a futures maratons, per tant me l'he pres com a un ritme molt més exigent del que hauria de ser. Recorregut agradable, sobretot el tram d'anar i vinguda, creuant amb corredors, crec que és un tret que facilita poder anar creuant i animant, veient companys d'equip, gent que potser et trobes a diferents curses i et vas animant i sobretot en un dia com avui, no? Que crec que el principal objectiu és més un entreno de qualitat que no de competició, crec que respira un aire molt, molt positiu. Ha estat una cursa, la veritat, dura, però que ha valgut la pena. I aquests 15 quilòmetres han sumat de valent. Després amb els 30 ja és una altra història. La veritat és que l'he fet molt progressiva, els 9 primers quilòmetres han sigut més tipus rodatge, no? I després ja sí que he fet un canvi i la veritat és que m'he sentit bé en tot moment i per això he pogut tenir un bon final. Per acompanyar la prova i a diferència de l'any passat, s'han habilitat diferents espais a l'interior de la granja de la Ricarda amb servei de fisioteràpia, guarda-roba, avituallament i servei de restauració.